dels indrets de Girona més dibuixats i fotografiats. Es tracta de la pujada de Sant Martí. Ha estat escenari de pel·lícules com El Perfum i de sèrie com Joc de Trons. A l'època en la que estava ambientada El Perfum, no es feia servir l'electricitat, perquè encara no es coneixia la manera de controlar-la. Fins que Volta, al 1800, no va inventar la pila, no hi havia una font fiable d'electricitat. Ara, avui en dia, hi ha grans fonts d'electricitat, com les centrals elèctriques, de molts tipus, fins a fonts petites d'electricitat, com les piles i les bateries. En aquest taller on som, fan servir l'electricitat per produir una reacció química. Això és el contrari del que fan les piles o cel·les voltaiques, en què es fa servir una reacció química per produir electricitat. Per parlar de piles i bateries ens acompanya en Josep Coromines. Josep Coromines és professor de secundària, ara ja jubilat, i expert en comunicació científica. De piles i bateries n'hi ha de molts tipus. Al 1800, Volta va inventar la primera, i era una combinació de zinc i coure. Al 1836 Daniel la va millorar, fent servir aquests mateixos materials. Però, Josep, avui farem altres tipus de piles, oi? Hem portat uns quants models diferents de piles, totes elles fetes, com podem veure, amb material casolà. Les piles que tenim, per exemple, comercials, com aquesta d'aquí, que hem desmuntat perquè es pugui veure què és el que hi ha dintre, en realitat hi ha 3 piles connectades en sèrie. Com veiem, l'embolcall d'aquesta pila d'aquí és el metall zinc, el mateix que hi havia a la pila de Daniel. El metall zinc té una característica química important que és capaç de cedir electrons amb una altra substància i això és el fonament d'una pila. El metall zinc és, en aquest cas, el que farà de pol negatiu de la pila, perquè és el que cedeix electrons, i el que tenim en el centre, aquesta barra d'aquí, hi ha una substància que és capaç d'acceptar els electrons. Per tant, una pila és senzillament posar en contacte dues substàncies, una rica amb electrons i una altra capaç d'acceptar-los. Aquest tipus de reaccions, els químics els anomenen reaccions d'oxidació-reducció. I podem mesurar quin voltatge ens dona. El zinc fa de pol negatiu, connectem i ens dona 1,3. No ens dona 1,5 per un motiu clar, és que és una pila vella i ja estava una mica gastada i ja no donava el 1,5 volts que hauria de donar. En aquest cas, el que tenim aquí davant és el mateix, però fet amb un material fàcil de trobar en una casa. Hem agafat una llauna d'alumini, hem retallat el que seria la tapa per poder omplir-la amb un líquid. El que tenim, per tant, és un metall com l'alumini capaç de cedir electrons i necessitem un altre que pugui recollir-los. Entremig hem posat aigua amb sal, que és el que en les piles s'anomena un electròlit. Per poder tancar el circuit, perquè circuli el corrent per l'exterior, tenim uns cables aquí i li hem posat un aparell que el que marcarà és senzillament el pas de corrent. Veiem que hi ha un corrent elèctric que efectivament és el que activa aquest bronzidor. Josep, quina diferència de potencial dona aquesta pila? Ara ho podem mesurar perquè senzillament en lloc de connectar-lo en el bronzidor ho connectarem amb un voltímetre, el pol negatiu de la pila i el pol positiu, el voltímetre, i veiem quin voltatge ens dona. Doncs veiem que l'escala pràcticament ens donaria, si remenéssim una mica i tot, facilitaríem el contacte i ens ha de donar de l'ordre de 0,80 volts aproximadament. No és una pila comercial perquè, en aquest cas, les piles comercials s'ha estudiat la idoneïtat de les substàncies per poder tenir fins a 1,5 volt, que és el que ens dona aquestes piles d'aquí.
Josep, i aquest rellotge? És un rellotge digital, Caram. no té pila, Ah. necessita 1 volt i mig per funcionar i hem muntat dos elements de les piles d'alumini i electròlit d'aigua amb sal en sèrie. Ah, perquè una sola no donava prou diferència de Una potència. sola ens dona 0,80, 0,85 volts, que no és suficient. Però dues ens ha de donar 1 volt i mig suficient per fer funcionar el rellotge. Ah. Si submergeixo l'elèctrode a dintre la solució, ens dona ja 1 volt i mig suficient per fer funcionar el rellotge, que funcionarà mentre hi hagi alumini i l'aigua amb sal i jo ho vagi aguantant aquí dintre. Uau! Girona té química!